comissària, tan a prop de la mar. I arrel de traslladar-nos de residència, vaig començar a conèixer cales que no coneixia, que amics i amigues em van portar, em van ensenyar camins que no havia trepitjat mai, i ahir va néixer la necessitat de crear alguna cosa diferent del que havia fet fins a aquest moment, una poesia diferent. I vaig començar a escriure poemes, alguns van néixer inclús segut davant la mà, en racons amagats i solitaris en un quadernet. Molts poemes van néixer a Xina, altres poemes van néixer a la muntanya, per això el títol, jo penso que és un títol prou suggerent del que vull expressar en aquests poemes. Altres van néixer a casa, els que heu llegit un poc el llibre per damunt, veureu que hi ha poemes molt variats. Està la muntanya, està la mar, està la lluna, està la nit. Però no és una simple descripció, jo no diria que és una descripció del que jo he vist, sinó que és una descripció del que jo he somniat després de veure el que he vist. Jo parlo de cales sensuals, realment hi ha que tindre molta imaginació per a trobar algunes de les coses que jo he escrit. Molta. Mira, jo, un dels moments més, arrel d'això, un dels moments més, no sensuals, però més poètics, jo el vaig tenir a la cala del Francès, a Soles, que estava a Banyasol, i allí assomat a la vorera de la cala vaig veure una rosa, flotant. Les ones la portaven, se l'emportaven. Això a mi li vaig fer una foto, això em va captivar. Dic, quina història pot haver darrere d'aquesta rosa que ha plegat així, que les ones l'han portat així a la cala del Francès, on estic jo sol, que he vingut a sol, a postes per estar sol, i ve aquesta rosa que ha estat en mans d'algú. Com ha arribat així? Li haurà caigut? Se l'haurà tirat? Se l'haurà pres mal? Són visions molt personals dels paisatges de Xàbia, i també són visions molt personals d'altres experiències. Veureu, hi ha poemes de família, també anomenat La família, sí que hi ha poemes de família. Hi ha un poemeta dedicat a la Montxiqueta, també, que deu estar per ahí. Menen llibres. I la diferència en l'altre poemari, en molts versos i molts poemes que escric jo, és que això és molt més personal. Jo crec que ho he dit fa una estoneta, algú no ho recorda ara aquí, que jo en este llibre jo m'ha venut. Jo m'ha posat ahí i dic, este soc jo. No sóc el que sempre pareix així més bastet, més dedicat a la feina, a guanyar-se la vida, poder mantenir-nos com fem tots, tirar davant. I aquest és el Youssef poeta. El Youssef que vol obrir-se, que vol destapar-se, que vol donar a conèixer moltes coses que no pot fer-les d'altra forma. La vida a voltes no ens permet expressar sempre el que sentim o el que volem dir, ens costa pegar moltes voltes. I jo he aprofitat, per això dic que soc atrevit més que valent, jo he aprofitat els versos, els poemes, per eixir un poquet cap en fora. Després de tot, no fa tant que vaig eixir de l'armari poètic. Va ser així sàvia, fins i tot jo he estat a la feina durant 10 anys no sabien qui ho escrivia. Fa 3 que ho saben. Una cosa, molt xitón. I a partir d'ahir ja em vaig sentir molt més lliure d'expressar-me d'altres maneres, d'altres formes, i la gent s'ho pren bé, realment, no hi ha cap que no s'ho pren mal, no s'ho riuen molt, una cosa que es pot suportar. I no puc dir-vos molt més d'este llibre. Jo vos recomano que el llegiu amb passió, que el llegiu amb il·lusió, que el llegiu a la mar o a la muntanya mirant a la mar, seria un lloc molt bonic. També hi ha versos de nit, de lluna, que també m'agraden molt, les llunes d'estiu, tan humides, tan apegaloses. Més d'un vers tracta sobre això, sobre la safor de l'estiu, la suor, que sempre estem ahí, ens crea aquesta confusió. I jo he intentat treballar en tot això un poquet, portar-ho cap al meu terreny i intentar fer un poemari que fora més o menys el que jo he sentit estos anys que he estat escrivint estos versos. És que és una feina hi ha poemes de diversos anys. 3 anys podríem dir que s'ha estat escrivint d'això. He fet altres poemes, altres treballs, altres coses, estudiat altres projectes seriosos endavant. Però això ha sigut un bloc, això es va escriure quan jo agarrava el bolígraf per escriure un vers per a este poemari, anava
destinat a ell. Sabia exactament que havia de venir un dia el de Mar i Muntanya. I quan vaig trobar que estava acabat, que això un dia diu, ja està, ja he escrit prou. Si escric un altre poema ja no va entrar dins d'aquest llibre, és impossible que entri dins d'aquest llibre. El dia que vaig veure això, és una decisió que ve sola, no doncs ja em vaig dedicar a mirar un poquet les editorials d'autoedició, perquè està editat a Círculo Rojo, que és una editorial d'autoedició, no és l'editorial que et busca tu, sinó que tu et busques l'editorial. Més o menys ve sentir molta implicació en l'edició del llibre. A la portada mateixa és una foto que he fet jo. M'agrada molt, és un Belez, està ancorat així al port de Sàvia, i com podeu veure és al cap de Sant Antoni, per baix. Estic content del llibre, de com ha eixit l'edició, la maquetació, perquè també he participat un poquet. I ara ja està en les vostres mans. Si us agrada la poesia, si voleu gaudir-la, jo m'alegraré molt. Ja no diguem més cosetes, perquè per sort vos conec a tots i ens trobarem pel camí de la vida i em podreu dir a la cara si us agradarà o no, que també serà acceptable i raonable. Jo crec que fins així arriba. Ara el company i jo farem un xicotet recital de versos per a que puguem tindre molt son d'aquesta nit i després ja una coseta. Després ens anem a sopar a la Florín i si algú vol sopar no està convidat a sopar, està convidat a vindre i a gaudir de la vetllada poetària i poètica i tot això. Bé, i ara amb el vostre permís us anem a fer versets, que és la feina del poeta. Perquè a part d'atrevit soc descarat, i ara vaig a recitar i vaig a fer la mala estona. Començarà el company José Miguel, que el gaudireu de veritat. Jo no sé si vosaltres sou lectors habituals de poesia. Jo us faria una recomanació. És que quan llegiu el llibre de Josep o qualsevol llibre de poesia, que ho feu en veu alta. Pot semblar que la diferència siga mínima, però jo penso que captem molt més els poemes. I si no sou lectors de poesia, els poemes del Josep són molt fàcils d'entendre. No és una poesia oculta, no és una poesia encriptada, al contrari, és una poesia molt descarada, en el sentit que va sempre de cara al lector. Ja començaré llegint-vos un poema des que vaig veure aquest llibre, quan encara era un grapat de fulls cosits a casa. Em va captivar aquest poema. Tots els que escrivim poesia tractem el tema de la mort. És un tema fonamental. I jo penso que no el tractem amb por, tampoc el tractem com si fos estoicisme cristià, sinó que tractem la mort com si fos una amiga de tota la vida i sabem que un dia ens jugarà una mala passada. Un dia em moriré. Un dia em moriré. Un dia qualsevol. D'un mes qualsevol. Em moriré. Pot ser que plova o que faça sol. Quasi que no neve. Serà un dia qualsevol, de qualsevol mes. Un dia em moriré i ningú no ho sabrà. Em moriré callat o pot ser parlant amb ningú. Ningú precisament ho sabrà. Però em moriré. Aquesta nit pot ser. O demà. Em moriré. Ningú sap què mire quan mire. Ni sap què somie quan somie. Ningú ha de saber que un dia em moriré. Serà un dia qualsevol. De qualsevol mes de l'any. Serà quan toque, que diuen els entesos. I ningú, però ningú, ho sabrà.
Comentava Josep aquesta imatge tan poètica d'estar sol a una cala i trobar-se una rosa i la rosa, les onades l'acosten, les onades se l'enduen, perquè la mar porta i la mar s'emporta. És una metàfora molt bonica del que és la vida. La vida ens porta coses i se'ns emporta, igual que la mar. La travessia pel teu cos de sal s'ha fet curta. Ha estat curta i alhora eterna, perquè s'ha fet impossible d'oblidar. En la bolsa de viatge m'emporta cales amagades. Amagades entre pins olorosos i muts que només han parlat per dir-me adéu per darrer cop. M'emporta també les hores que em dugueren per primera vegada els teus llavis humits, dolços, senzills. M'emporta, com no, el viatge als teus pits, esculls palpitants i amagats per l'escuma salada que els acarona a cada embat de la mar. Descoberts i perduts per sempre en el mateix camí que em portava a tu, i m'allunyava sense remei en el mateix instant de tastar-los. M'emporta blaus plens de llum, verds plens d'aromes, blancs plens de mirades i silencis. M'emporta sols i m'emporta llunes, m'emporta somnis vius i m'emporta la vida en un somni. Porta tantes coses a sobre, tan plenes de llum i de goig, tan teves i mediers, que no sent angoixa per deixar-te enrere, entre el soroll de la mar cridant-me per visitar-la una darrera vegada. Abans de marxar, amb la tempesta que porta al llevant. M'he fet illa envoltada de tu, m'he fet illa sense tu. La travessia pel teu cos de sal s'ha fet curta. Ha estat curta i alhora eterna, perquè s'ha fet impossible d'oblidar. Moltes gràcies. Els aplaudiments són per a tu. No, sense Sense la poesia... jo estic amb el cocat escoltant. Però contant. Després vos contarem com ens van conèixer. Sí, Josep i jo. sí, que no em dius res. Tenim un poema sobre això. Diria que fa 3 anys que he eixit de l'armari poètic, fa uns poquets mesos, va ser molt precoç. I en 14 anys vaig escriure el primer poema. Encara el conservo, encara que amb molta vergonya. Estava dedicat a un entrepà de xoriç. I després de tants anys escrivint, la poesia m'ha fet saber qui soc realment. Si a través és una idea que compartisc amb Josep. Vaig a llegir-vos Ara sé qui soc. Si voleu seguir la lectura, el teniu a la pàgina 68. Ara sé qui soc. Soc camí constant. Soc arrel cercant humitat. Soc ona endreçant la platja. Soc pi de branques resinoses. Soc pedra d'espurna fàcil. Soc ocell sense esperança. Soc tambor sense mans. Soc cala sense senda amagada. Soc tu quan somrius aliena a mi. Soc algú obsedit amb el meu soc. Ara sé qui soc. Hi ha molt de gust vos deixar amb Josep per a escoltar-lo i vos deixo amb un dels poemes que més m'agraden d'este llibre. Porta una introducció, una estrofeta de Chelo Llopis, poeta de Xàtiva. El poema es diu Podria oblidar-te i comença en aquesta cita dient: i si em dones un bes,
Ai, si em beses, vés a saber per on et sortiré. I diu, podria oblidar-te. Sí. Podria fer-ho en un instant buit de tu. Podria oblidar el teu somriure acaronador, deixant-hi un somriure a la meva pell. Podria oblidar-te. Sí. Podria fer una nit sense somiar-te meva. Podria oblidar els teus pits que em criden per anar a tastar-los amb desig d'anys. Podria oblidar-te, sí. Podria fer-ho si poguera morir i ser res. Podria oblidar la teva veu, besar el meu nom, i el meu nom ja no seria res en altres veus. I tant que podria oblidar-te, estimada. I podria deixar de viure sense tu, sense somriures, sense mirades, sense res. Podria deixar de viure, però oblidar-te ni parlar-ne. Bé, ara deixa el llibre molt alt. Farem el que podré i quedaré on quedaré. Jo vull llegir un poemeta que m'agrada. Està a la pàgina 74 i els poemes els he titulat, molts d'ells en el primer vers. Acaronen dolçor. Acaronen dolçor, amància guaridora. Acaronen tendresa de mare i acaronen per treure'n l'enroja. Passen timidesa a la meva llengua dels teus peus cansats, adolorits, provant de no destorbar-los en el seu descans ben guanyat. Com m'agrada llepar-los i sentir l'humitat que hi deixa entre els teus dits tan gustosos per mi. No faria altra cosa que descansar dels meus llavis als teus peus, agraït per sempre de tot el que hem fet junts. Jo, fugint un poquet del títol que dona nom al llibre de Mar i Muntanya de la Barca, vaig a llegir-vos uns poemes que ni són de mar ni són de muntanya, són d'un altre lloc. Este està a continuació del que acaba de llegir a la pàgina 75 i es diu Què en saps tu? Què en saps tu de la soledat? De la meva soledat? Una soledat inabastable que surt de les fondàries de l'ànima i no troba consol enlloc. Omplint-me per dintre, rosegant sense pausa l'esbós de somriure que cada dia assaig, sabent-lo fútil. Què en saps tu de la soledat? De la meva soledat? Una soledat d'anys tan llargs com el camí que malbarata a cada pas és una perduda. Una soledat que tremola de goig en saber-se eterna en mi. Què en saps tu de la soledat? De la meva soledat? Fer un poemeta senzillet, que mira, un dia de calma i tranquil·litat entre mars i muntanyes, es diu Podria escriure. Podria escriure el que sent i seria un vers viu i lliure, com els pensaments surant a dins d'un cervell que bull. Podria escriure el que sent i seria un acte valent i agosarat, com els somnis sense desmai que cerquen eixir de l'alba. Podria, sí, escriure el que sent i seria tal així com aquest vers, com els versos que dormen pàl·lids, la son dels calaixos obligats. I ara vull llegir el darrer i després el José Emilio i jo farem un parell de versets junts i si algú vol llegir alguna cosa també seria d'agrair, ho diríem de tots. I tu després vols llegir alguna cosa? Això no volta la vida. Jo vull llegir el darrer. Està a la pàgina 67. Lluna plena. La darrera lluna plena de l'estiu et banya i ompli de claror blanca, tènue i tèbia com la mateixa nit que enllorneu juntes la lluna i tu. La darrera ombra de la nit s'amaga, fugint acovardida i sense alè, per no enfrontar la llum tremolosa que anuncia l'autumn imminent. El darrer esguard davant de l'alba deixa una llàgrima salabrosa i trista per un instant d'estiu que no tornarà, o ser, ni en tots els anys per vindre.
El darrer raig de lluna ens acollí amb la tendresa de la despedida. El primer raig de sol ens abandonà a la foscor de l'esdevenir. Aunque tu... Advocato, tu. Ya eres mayor de edad. Bueno, no sé si compliré les expectatives, però... Les mans plenes. Les sendes semblen buides, i només ho semblen. Les petjades d'antics caminants, aliens a paisatges i aromes, encara s'entreveuen als marges. Els aixoplucs, entre la rocalla amuntegada amb esforç infinit per atrapar la lleugeríssima terra que cada nova tempesta s'emportarà per tornar-hi a començar. Sí que semblen buides les sendes, i només ho semblen. Són els renglons on hem escrit la història, els que només tenien mans, i peus i braços i poc més, atrafegats amunt i avall, sense gaudir ni un instant d'una vida esdevinguda en càstig. Les mans plenes de terra, les mans plenes de pedra, les mans plenes de corbella, les mans plenes de treball, les mans plenes de suor, les mans plenes de veremes, les mans plenes amb l'arada per rompre una terra nua com les mans, plena només de mans. Les sendes semblen buides, i només ho semblen. L'alè gelat de la matinada les transita inabastables. L'alè dels avantpassats les camina encara amb nosaltres, quan, quasi com un joc, les omplim de presències incuriosives, plenes de motxilles i telèfons, però amb les mans buides. Les mans buides de terra, les mans buides de terra. La parelleta. Gràcies, Arnau. Estic en pare. Molt bé. Bé, anem a llegir ara un poema que està a la pàgina 31, que és un poema dual. Un poema de parella entre la Mar i algú. Algú que es diu jo. Ja poseu-li el nom que vulgueu. I bé, la Mar serà ell, perquè jo... seré jo. Vine amb mi. Vine amb mi i trobaràs tot el que cerques en els teus somnis que mai desperten. Vine a mi. I veuràs blaus que mai has imaginat. Veuràs verds que t'encisaran. Vine. I veuràs blancs, tan blancs que t'enlluernaran l'ànima. Vine. Vine amb mi. A mi. No, Mar, no. Tinc por d'anar-hi. I si vaig i quedo encegat pels teus colors nascuts de la sal i de l'aigua? I si vaig i no puc tornar als meus somnis que mai desperten? I si vaig i trobo el que cercava? Què hi faré si vaig i no puc despertar mai més, Mar? No en tens prou amb els meus colors? No en tens prou amb els meus blaus infinits? Amb els meus verds enganxats als teus ulls? Amb els meus blancs que seduirien a la lluna mateixa? Vine, vine a mi, i les meves ones seran els llavis que anheles. Vine, vine amb mi, i l'escuma que bat les roques que m'encerclen acaronarà el teu cos. Vine, vine amb mi, i els llevants i tramuntanes i xalocs seran els meus dits rebolicant els teus cabells. Vine, vine amb mi, vine i t'envoltaré amb tants colors i tantes carícies, que tancaràs els ulls i viuràs els teus somnis que mai desperten. Vine. Si vaig amb tu i les teves ones em besen, si vaig amb tu i l'escuma blanca m'acarona, si vaig amb tu i els llevants i tramuntanes i xalocs reboliquen els meus cabells, què hi faré després? Quan a l'obrir els ulls tot sigui un somni, què hi faré, Mar? Viure. Només podràs viure. Viuràs el que no has viscut mai fins ara. Viuràs la Mar. Em viuràs a mi. He de confessar que la Mar m'ha confós un poc. Confós un poc, però sí.
Anem a llegir-vos un últim poema. Abans vos he dit que llegiríem, us explicaríem com es van conèixer, Josep i jo. Fa 3 anys, al mes de febrer, és a dir, ara fa 3 anys, jo vaig publicar un llibre de poemes, jo no coneixia absolutament de res a Josep, i ningú, i un amic que tenim en comú de Benissa va dir, tu no coneixes a Josep, un xic de Gata, viu a Xàbia? I no tinc ni idea. Com ara tenim aquestes coses tan modernes com el Facebook, i ell té un cognom tan peculiar, va ser molt fàcil trobar-lo. I sense cap tipus de vergonya li vaig dir, vull conèixer. Jo també tinc un llibre, tu treballes a Pedreguer, jo treballo a Pedreguer, que ens haurem de conèixer. I així va ser. Vam quedar un dia, no ens havíem vist mai en persona, vam anar al bar Plaça de Pedreguer, vam dinar, vam beure, vam xerrar, i d'aquella vesprada va eixir un repte. I era que teníem una setmana de temps per a publicar cadascú un poema al Facebook que començarà amb el vers Mar i muntanya, entre versos i cervesa. Vam veure massa, què vol? Massa poc. Sí, estic d'acord. Fruit d'aquest moment, n'hi ha una part, que és la part del Josep, que la teniu al llibre, a la pàgina 38, i n'hi ha una altra, que la coneixereu ara, i és la que vaig escriure jo. I que esperem que molt prompte la puguem trobar també dins del llibre. Mar i muntanya, entre versos i cervesa, una dolçor amarga, una espurna en la nit del silenci. Parlem i bevem, llibertat, somnis, escuma blanca, paratges, brindem. Una metàfora rellisca gol avall, somnis, Palestina, la mar, un cavall desbocat. Justícia, treball, anarquia, igualtat. Bevem i parlem. Records, somnis, una canya fresca, paisatges, brindem. Un vers nou, se'ns puja al cap. Desitjos, la vida, camins, bancals, un glob més, la pols. Amor, paraules, terra, pau. Entre versos i cervesa, mar i muntanya, i 2 amics disposats a compartir la birra i el pa. No m'ha sentat també la cervesa. Va ser més... Mar i muntanya entre versos. José Miguel Ronda, Mar i muntanya entre versos i cervesa. El vi encara és il·lusió entre les arrels de la terra. Mar i muntanya entre rialles i confidències. Nous amics amb poemes per compartir el temps. Mar i muntanya, fugir entre penyes que la vida en la costa en la boira, eternament llunyana. Muntanyes en petitins que camí de la mar, deixant-se llepar per unes zones que se les estimen i les engalanen d'escuma blanca i reflexos de llum que esbornen l'ànima. Com s'ha arrencat, m'ho llegiran ara. Pàgina 24. Trassegue trist. Trassegue trist i tremolós, envellit, desconegut de mi mateix, esgarrat en pedaços de mal redreçat, poruc, misteriós, enfondrat. Cada passa una derrota, cada petjada un nou fracàs, assolint la contrarietat en el gest i demanant, com sempre, una mirada. Pues algú ha llegit algun poemeta? Clar que sí. Els que hem llegit, si no era
triat, el de la casa del cantó. Però la pàgina ja no? És que em van dir, presenta un llibre, El xic de la casa del cantó, no saps qui és? Primer, ja m'has quedat en seguida. Vist? A la casa del cantó. És una casa sense història, és una casa sense records, és només la casa del cantó. És una casa que no és meva, ni teva, ni nostra. És una casa sense arrels, que no es reconeix quan parlem, només és la casa del cantó. És una casa que no és meva, ni teua, ni nostra. Somriu estranyada quan li parlem, amb prou feines ens coneix. És la casa del cantó. Pobreta ella, no ens va triar. Allà, en el seu cantó, no ens esperava. Vist a la casa del cantó. Una casa sense història, una casa sense records. Només és la casa del cantó. Ni meva, ni teva, ni nostra. Vull dir que ja hem fet amistat, encara que jo... Ja no estem igual, ja no estem iguals. Ja la vols més, no? M'ha fet la idea, de ximenera i tot. Carmen, va, fem-nos el favor. Ja heu llegit totes les que... Però bé... Quina? Quina pàgina? 69. De debò, pots respirar sense el meu aire? Perquè jo, sense el teu m'ofego. De debò, pots veure sense els meus ulls? Perquè jo, sense els teus ulls, soc sec. De debò, pots tocar-me sense les meves mans? Perquè jo, sense les teues mans no et trobe. Prove de notar els colors de la teva pell i s'esborren en la nit de l'oblit imposat, per convencions i pactes aliens. Prove de cercar els teus llavis amb resguard i restes secs sense la teua mirada sobre mi. Prove de guarir ferides que mai oblide, amb somnis que mai se compliran. I prove de fer versos on posar-te al lloc on vols ser, lluny de mi, prop de la mar. Algú més vol fer-nos un favoret? Encara no m'ha llegit ningú. Que no es quedem la cara. Que sols un dia. Demà a la feina tots. No, jo no. Anem esperant, Mari Carmen. Sí. Ah, queda broma. Pues res, si donem pacte per finalitzar, moltes gràcies per vindre. Hasta el pròxim. Entre setmana i dijous, sé que costa, però moltes gràcies a tots i a totes. Així estem. I ja ens veurem, els camins dels versos. Ja en contareu cosetes. Gràcies. Molt bé.